Hola, no ho digueu a ningú, però sóc una contrasenya. El meu nom és 1, 2, 3, 4 i el meu cognom 5, 6, 7, 8. I sí, sóc una contrasenya molt dèbil. Tenir una contrasenya forta és clau per evitar que un hacker, és a dir, un ciberdelinqüent, us robi les dades i el que no són les dades. Per això avui us donaré uns consells per posar en forma la vostra contrasenya. Bon dia, senyor hacker. Vol entrar? Passi, que veurà el piset. No sóc cap hacker, sóc el Queco. Primer de tot, no triïs mai contrasenyes fàcils. Res de fer servir el teu nom, dates d'aniversari i, sobretot, res d'1, 2, 3, 4. I ABCD? Sempre m'hauria agradat dir-me ABCD. A veure, prova-ho. Ho veus? Continues igual de dèbil. Necessites un nom amb números, lletres, majúscules, minúscules i símbols. Com, per exemple, 78? Boníssima! M'encanta aquest nom! Molt important. Crea una contrasenya diferent cada cop que et registris en una web o aplicació. Una manera senzilla per fer-ho és utilitzar un gestor de contrasenyes, que, a més, les emmagatzema i recorda per tu. Ei, crec que això comença a funcionar! Sempre que puguis, fer servir l'autenticació de doble factor. És a dir, que per entrar en un compte necessitis, a més de la contrasenya, una segona verificació, com, per exemple, l'empremta dactilar o una clau que reps al mòbil. Doble autenticació! I per acabar, no comparteixis mai la teva contrasenya. Atenció, ni el teu banc ni ningú t'han d'escriure o trucar-te perquè la donis. Si ho fan, és per robar-te-la. Bon dia, senyor hacker.